Esteu disposats a donar fins la darrera gota de la vostra sang per impedir-ho? Sí! En aquest cas, prometo posar-me al capdavant de la revolta. Les dones de Gràcia i d'altres pobles del Pla es van aixecar contra el sorteig de lleves que es feia a primers d'abril del 1870 perquè s'emportaven els seus fills a la guerra a Cuba i llavors, vull dir, clar, no volien que hi anessin i volien, no volien aquesta contribució de sang. Se'ls hi prenien els fills i els homes i es quedaven soles cuidant la terra, la casa i tot, vull dir que els hi prenien tot i aleshores es van rebel·lar doncs, per això. Cridem totes i cridem ben fort, prou! Home, després de 4 dies o 5 de barricades al voltant de Gràcia, en la gent de Gràcia a les barricades, hi ha més de 5.000 soldats i moltes peces d'artilleria, per exemple, allà on hi ha la Pedrera Bui i altres llocs de l'Eixample, atacant Gràcia, disparant canonades constantment i en un assalt final a la matinada del dissabte, vull dir que és quan van entrar i els d'aquí, els gracians que estaven a les barricades, doncs, bueno, van anar desapareixent cap a les muntanyes i se'n van anar. Jo crec que és una festa, però és memòria històrica. Hem de... Una memòria que no s'ensenya generalment a les escoles i que no s'ensenya a molts llocs i que els gracians hem de tenir molt, molt i molt present perquè la memòria no es pot oblidar.